Bueno, anem a veure l'eina que tenim per utilitzar un full de càlcul. Simplement, mitjançant el LibreOffice, cliquem aquí i l'eina que utilitzarem nosaltres és el calc. D'acord? Utilitzarem aquesta versió perquè en principi no ens dona problema. Com en la base de dades vàrem tenir una sèrie de problemes i vàrem intentar actualitzar la 5, en aquesta en principi m'ha de funcionar. D'acord, perquè jo en aquesta l'he provada bastant i estic quasi segur que m'ho funcionarà perfectament. Per tant, una cosa important d'un full de càlcul, que no sé si ho sabeu, per tant, això que és una fila, ho sabem, això és una columna, que si verificeu està referenciada en la lletra D, una fila està referenciada amb un numeret, fila 5, columna D, i la cel·la D5. D'acord? Per tant, entenem els conceptes, bàsicament, fila, columna, cel·la. I quan xer de rang vol dir un parell de cel·les contigües. Ok, aquest rànquing seria de D2 a D7. Fins aquí ho enteneu? Sí. Ara farem un exemple perquè veieu què pot arribar a fer un full de càlcul. Simplement jo ara aquí posaré unes capçaleres, nom, llinatges i altura. D'acord? Aquí jo li puc donar un format, el que sigui, selecció, negreta, això ja ho podríem un poc, però m'he demanat cos com els processador de testes, perquè mos quedi guapo. Per tant, vinga, nom, Irene, llinatges, Irene? Martín, me basta un. Altura? Com jo. Molt bé. Fàtima? Apellido? No me acuerdo. Amna, vale. Te lo puedo dejar así, no te enfadarás. Vale. Altura, ¿qué mides? 1,65. Ok. 65, ¿no? Vale, sí. Inés? Perdona. Altura? 66. Carolina? Erasme? 1,54. Venga, va, no hemos despistado. Víctor? Arroyo? 1,71. Molt bé. ¿Cómo te llamas? No lo sabe. Aldana. Aldana, ¿qué ves? Muniz. 1,61. ¿Y cuánto? Carmen, ¿qué te digo? Carmen o María del Carmen? Es que yo no ho sé. Valverde. I 1,60. Ok, vale, això ho podria fer de tots els alumnes que tinguéssim aquí. D'acord. Per què me pot servir això? Simplement, a veure. Escolta'm, vinga, que si no m'entretendré molt. Per tant, simplement perquè m'ha servir. D'acord que m'ha entrat les dades, perquè s'ha pogut entrar un paperet, no? I has apuntat, pim. Però ara, simplement, si jo vull saber la mitja d'altura, aplicant simplement una fórmula, la trec amb un plus. D'acord? Per tant, què faig? En aquesta cel·la, quan he d'introduir una fórmula, sempre se fa amb aquesta igual o amb l'assistent de funcions. Què és una funció? Simplement una funció, com ho definiré una funció? Un element que és capaç de, mitjançant un paràmetre d'entrada, obtenim un resultat. D'acord? Per tant, aquí jo necessito la funció mitjana, que jo li entro aquí els valors, per tant, en aquest cas li entraré aquest rang de valors i ell me traurà la mitjana. D'acord? Jo quan que ho sé de memòria, ho faré de memòria, llavors us ensenyaré, com que vosaltres no ho sabeu, com cercareu. Igual, si jo pas mitjana, veig que m'ha sortit, s'ha autocompletat, ja s'ha donat compte que volia mitjana. Intro, i me diu, de què vols calcular la mitjana? Pues li diré, seleccion el meu rang. Ok, li dono intro i
la mitjana de la nostra classe és 1,64. Hombre, somos potentes, ¿no? No sé, és un dir. D'acord, entonces com ho ha fet? Amb un plus plus. I més coses, ara que m'ha sortit aquest número tan llarg en decimals, si el volgués reduir, el format, simplement, veus aquí, afegeix un lloc decimal, diu un lloc decimal, ho deixarem en dos decimals perquè si no t'ha de mos embua, per tant, clic, no va res, clic, 1,65, arredonit, 1,64,7, arredonit a l'alça, d'acord, entesos, per tant, per què serveix? Més coses que podríem fer amb això. Dubtes? Entesos que té la seva gràcia, amb un pis pas, si ho sap fer, mireu que tota aquesta informació, l'altre que ha sigut que faci calculadora, m'he equivocat, tu digue'm el número, segur, i has passat això, doncs el paperé, i amb així, pim, en 2 segons l'he fet. Ok, més coses que podríem fer, a vegades mos interessa, ara tenim poca informació, 6 o 7 registres són pocs, quan treballem a potser 1.000 o 2.000, hem de tenir les coses molt clares, però és exactament igual, s'ha d'introduir la informació, com tot, les dades s'han d'introduir, però si els càlculs estan pensats per fer-ho ben fet, pam, s'executa. Ara anem a suposar que jo m'he fet per mig, d'acord? Per tant, inseriré una fila aquí, es pot fer també, entrarà todo català, i jo mateix 1,76. Vale, què ha passat? S'ha utilitzat? No s'ha utilitzat. Per què? Perquè la fórmula, de bona puntada, si faig doble clic damunt la fórmula, només m'agafa aquest rang de C2 a C8. El que he de fer jo que és allargar perquè jo m'incloesqui de C2 a C9. Ok, incloeix intro 1,66. Hem augmentat un poc. Entesos, per tant, ja veus en poca cosa, llavors ho podria fer més automatitzat, per no haver de fer jo cada vegada això. Fins aquí bé. Vale, molt bé. Més coses que volia contar. Bueno, a vegades, quan tenim molt de registres, molt interessa ordenar la informació en diferents criteris. Vale? Per tant, en el meu cas, jo seleccionaré l'àrea que m'interessa ordenar, deixaré la fórmula perquè vull que estigui baix, perquè si no també m'ho ballaria i no m'interessa, i veig aquí, a dades, ordena, i per què l'ordenarem? Per quina lògica m'aniria bé ordenar aquesta informació? D'acord que l'entrada punto, 1, 2, 3, 4, 5, per què m'aniria bé ordenar això? Per què criteris? Per nom, per llinatges, per altura, tenim aquestes 6 possibilitats. Per altura, ¿vale? ¿No? Nos interesa per altura, nos interesa saber bé, és un criteri. Ascendente o descendente, això és el mateix que les bases de dades. Vau recordar, podríem fer aquestes ordenacions, doncs això també, me la manco. Ascendente, d'acord, doncs tenim a cada línia que és més petita, ¿vale? I ara ho sabem clarament. Antes podíamos mirarlo i no passa res, i jo som el campeón. Bueno, em anirem, per tant ja hem empatats, però m'han posat a mi davant. Vale, d'acord, m'ha posat a mi davant perquè sí, però si... bueno, és igual, jo vaig davant, d'acord, queda clar? Sí, com funciona? Quan hem de temps? Queda un minut, vale, crec que ho poden deixar aquí perquè apliqueu això ara vosaltres. Me demano que ho entès? Vale, ara... sí, una altra cosa que vos volia fer, encara, pues, sabeu què és la mediana? Sí, perfecte, muy bien. ¿Qué es? El valor que está en el medio. Molt bé, Aldana. És una llàstima que no estudiïs perquè seria superbona. Sí, és una llàstima, no? Vale. Per tant, la mediana, què és? Una altra fórmula estadística, realment és una fórmula estadística. Penseu, psicòlegs, tots els que vulgueu fer tot això, en el final avui en dia funciona amb estadística, molt de números, i manejar tot això, si ho sabeu manejar teniu molt avantatge. Heu sentit xerrar de mineria de datos i tot això, que junten, processen molta informació per treure unes conclusions brutals. El que fan Google i tots aquests grossos que tenen molta informació i mitjançant coses, psicòlegs i tot això també ho fan. Mineria de dades, que és complicat, però són mètodes estadístics. Vale. Per tant, la mediana, és un element que ens diu
quin és el valor que se troba enmig. Ordenem totes les altures i m'ho dirà, pues, el valor que se troba enmig del nostre mostreig és tal. Per tant, jo ara farem, què farem? Mediana, ara no sé si quedarà molt bé perquè no ho ha resolt. Mediana, no sé, mediana, no, vale, bueno, mirem l'assistent per veure si he resolt, perquè, vale, aquí, si hi ha l'assistent, me surten totes les funcions categoritzades per categoria, vale, per tant, la mediana en principi és una funció estadística, vale, i, sí, obriu, mediana, me'n vaig aquí, i simplement seleccionaré el rang, un segonet que ara estem amb això, seleccionaré el rang de les cel·les que m'interessa calcular la mediana i entro, d'acord, aquí si verificeu he seleccionat el rang de C2 a C9, ho dono d'acord, veig la fórmula, això si ho hagués sabut jo automàtic ho podria picar, puc utilitzar l'assistent o no, jo no m'he recordat molt bé, per tant, d'acord, i me diu que el valor que està al mig és 1,65. Un segonet, vale? Això ho posem en negreta, d'acord, això què me vol dir? Que hi ha una persona, vale, només tenim dos decimals, però el valor del mig d'aquest mostreig és 1,65, per tant vol dir que un 50% de persones estan per davall de 65 i un 50% estan per damunt, d'acord? Per tant, potent, ens dona valors molt interessants, d'acord? Vale, queda clar, tanquem aquí i atendrem aquest home, vale, intenteu fer això, ara intenteu vosaltres, jo ho faré més xulo encara. En les mateixes dades, jo les posaré aquí perquè els veieu, les introduïu i intenteu fer això. Vale, un segon, tu la gravació, que és, no me diguis